Els grecs van desenvolupar una cultura impressionant que avui en dia segueix present a les nostres vides. Moltes de les paraules que utilitzem diàriament deriven del grec. En aquest treball us ensenyaré 5 d'elles. Cal·ligrafia vol dir tenir una bonica escriptura. Deriva dels mots grecs kalos, bellesa, i grafein, escriure. La paraula cinètica fa referència al moviment d'un cos. Deriva de la paraula kineo, moure's, i el seu sufix tikos, que significa relatiu. Utilitzem la paraula dactilar per parlar de les empremtes que deixen els nostres dits. Deriva de la paraula grega dactylos, que significa dit. La paraula filosofia significa amor al saber i està formada per philein, estimar, i sofia, saviesa. La paraula hemorràgia significa molta sang. Deriva dels mots grecs hemos, que significa sang, i ràgia, que significa flux excessiu. Aquests només són 5 exemples de tots els que podem trobar.